esteu, espero que super, super bé. Com ja sabeu, d'aquí poc serà Sant Jordi. Llavors avui us portaré tres maneres diferents de fer roses. Per què? Perquè com segurament no podrem anar a comprar roses i com aquest any el Sant Jordi serà una miqueta especialet, us ensenyaré tres maneres diferents de fer roses per Sant Jordi. I li podeu donar a mamà, al papà, al germà o a la germana, a qui vulgueu. Lo primer de tot és, què necessitarem? Tires de xutxes com aquestes de color vermelles. Després, jo tinc aquestes xutxes de color verd així en forma de mig piloteta. També podeu agafar d'aquestes, però de color verd, però com jo no en tenia utilitzaré aquestes, podeu fer de les dues maneres. I escuradents o palillos més grans, com jo no en tenia utilitzaré aquests dels petits. Cosa molt important, el primer de tot que hem de fer és rentar-nos bé les mans. Un cop tinguem les mans ben netes, començarem a fer en la primera rosa. Què hem de fer? Primer de tot hem d'agafar els escuradents i punxarem les xutxes de color verd així, perquè serà la base de la nostra flor. Perquè sigui més fàcil, els punxarem tots i així els tindrem. Veieu? Així. Hem de deixar que sobresurti la punteta perquè després aquí punxarem la nostra rosa de color vermell. Si trobeu o teniu a casa tires de color blau, grogues o d'un altre color, ho podeu fer això. Sempre ho heu de fer com vosaltres vulgueu i us agradi. Fem l'última. Molt bé. Un cop tenim això, començarem a fer les roses amb les llengües aquestes de color vermell. Com les hem de fer? Primer, agafarem la punteta i la doblegarem. Així, una miqueta només. Després, agafarem la part de baix, així, i cap a dalt. De baix, cap a dalt. I anem rodolant la nostra rosa. Si no queda molt bé, no passa res. Veieu? I un cop la tinguem, la punxem i així ens quedarà la nostra rosa. Si no surt d'aquesta manera, què podem fer també? Agafam la tira de color vermella, el mateix, la punteta una miqueta cap endins i anem rodolant. I rodolem, sempre deixant una miqueta cap a dalt. Tenim les dues maneres de fer les roses. Veieu? I aquesta quedaria així. Vale, ho tornarem a fer un cop més, que si de cas algú no li surt gaire. La punteta de dalt, cap a baix. Si volem fer aquesta manera, què hem de fer? Agafem la tira per aquí sota i doblarem cap a dalt. I tornem-hi, fins que s'acabi la nostra tira de color vermella. Què fem amb la punteta que ens sobra? La posem aquí baix. Tornem a agafar la tira de color vermell. I punxem tot. Veieu? Punxem tot. L'altra manera, agafem la tira de color vermell. Primer doblarem una miqueta. Vale, un cop ho tenim tot enrodolat, també el que sobra cap a baix i punxem. Veieu? I així farem totes les tires que vulguem. Jo vaig fent... Tiruriruri... Penseu que pels més petitons, quan heu de punxar, us haurà d'ajudar la mama o el papa. I si no us surt alguna cosa, també us podeu anar a ajudar. No cal que surti perfecte, perquè totes són maques. I després les podem menjar, que estan molt bones. A veure, una altra per aquí. I acabarem fent l'última. Doncs ja estarà, tindrem les nostres roses preparades per regalar a qui vulguem o simplement menjar-nos-les.